Imatges d'avui de matí des de la zona del Salobrà de Campos, una jornada que, com veus, ha començat novament en presència d'aquestes boires, que avui no han estat tan extenses com la del dia d'ahir, però que tot i així han fet acte de presència en aquesta zona del migjorn de la illa. Temperatures avui vespre que no han baixat novament, entorn als 9 graus a Campos, les màximes han pujat fins als 20, i tot això amb el dematí de cels parcialment anigulats, amb pinzellades de núvols alts, alguns núvols mitjans a primeres hores del dematí, fins i tot qualque brusquina al sector de les Pitiuses, però després ha deixat pas a un ambient molt més assolellat, molt més tranquil, i amb aquesta situació marítima un poc moguda al sector del sud, pel vent de component sud-oest, però en general de molta tranquil·litat pel que fa a l'estat de la mar, sobretot al nord de Mallorca. Bon vespre, avui una nova jornada marcada per l'ambient anticiclònic, temperatures suaus, tant les mínimes com les màximes, que avui han tornat a fregar els 20 graus a molt de punt de les illes. Bé, començant per Mallorca, fins a 16 graus al sector de la Serra Montramuntana, a Lluc, a Calvià al migjorn, aquests 20, també a molt de punts de l'interior, a la zona de Son Cervera, hem arribat als 22, i a Llubí, als 22, i a Son Cervera als 21, també, en aquest cas cap a Pollença. A Menorca, un poquet més baixes, però tot i així, en torn als 18 graus a Cala Galdana, a Mahó, també aquests 19 graus, i al sector de les Pitiuses, fins a 19 graus a Sant Francesc, o també en aquest cap cap a Eivissa. Per tant, una jornada d'ambient anticiclònic que ja va venint durant els darrers dies i que sembla que perdurarà. Però abans de veure les previsions per les pròximes hores, anem a fer una repassada a les imatges que ens heu enviat durant el dia d'avui, i començam en aquest cas des del port de Mahó, amb la presència d'aquests núvols que han anat augmentant durant les primeres hores del dematí, i també algunes boirines que veiem en aquest cas des de Porreres, o cap a Palma, aquests núvols mitjans i alts que anaven passant, però que ja veiem en general ambient anticiclònic, els fronts molt poc actius, que han deixat una situació marítima també molt tranquil·la, perquè el vent bufa molt fluix, i fins i tot al capvespre hi ha gent que s'ha animat a prendre una mica el sol amb aquestes temperatures gairebé primaverals. Mirant cap a la Serra de Tramuntana, veiem qualque núvol baix, molt decoratiu, molta tranquil·litat en conjunt, també des de Salobrà de Campos cap a la zona de Son Verí, àrees de marejol, pràcticament pel que fa a la situació marítima, alguns núvols, algunes tals de núvols prims, veiem també des del cap d'allà, i d'aquesta manera es ponia el sol des de Sant Tomàs. Una jornada de molta tranquil·litat que podem veure a través de les imatges satèl·lit del canal Meteosat. Aquests núvols que a primeres hores del dematí feien acte de presència ens deixaven un ambient molt més assolellat en qualque núvol baix al sector de Menorca durant les hores de l'hora baixa, a les zones del Llevant, però en general ambient pràcticament molt estable en conjunt, situació que ja veiem aquests fronts que sí que van apareixent pel conjunt del ponent de la península, que ja hi deixen precipitacions, però que aquí no arriben només amb aquests núvols prims, per tant, molta tranquil·litat pel que fa a l'entorn de l'arxipèlag. La previsió per les pròximes hores, a través del mapa isobàric, ens mostra que no canviarà gaire. De fet, seguirem amb anticicló arreu de la Mediterrània Occidental, amb aquestes borrasques que es desplacen pel nord d'Europa i deixen fronts que aquí arriben molt poc actius, només amb aquests núvols, sense precipitacions, i durant les pròximes hores seguirem així. De fet, amb una dorsal que farà elevar les temperatures a partir de diumenge, amb màximes que podrien arribar als 25 graus. Per demà continuarem amb cels estables. Durant les primeres hores del dematí podrien tenir novament boires a punts de l'interior i també boires marítimes, boires d'advecció que ens podrien deixar un ambient un poc més grisenc, més tapat durant les primeres hores amb alguns núvols baixos, també pas de núvols alts durant el dematí, alguns núvols mitjans, per tant el dematí podria ser més variable, però després esperant que al capvespre tornin a deixar un ambient molt més destapat, en general poc anigulat, amb el vent de component sud-oest, vent de llevaig, fluix, situació marítima també tranquil·la, i màximes que novament demà fregaran els 20-21 graus. A Menorca, situació similar, boires de primeres hores del dematí, que ja podrien ser marítimes i deixar un ambient més grisenc, també de 7 graus de temperatura, durant el dematí ambient més variable, i al capvespre sí que encara per les Pitiuses veiem un ambient molt més assolellat, que es repetirà al conjunt de l'arxipèlag a mesura que passin aquests núvols durant el dematí i en deixin una hora baixa molt més estable. La situació marítima també tranquil·la, vents de component oest de força 2 a 4, per tant ara és de marejol pràcticament a tot l'arxipèlag, de força 3 a 4 als sectors de Llevant, qualque zona de maró, però molta tranquil·litat pel que fa a l'estat de la mar, i sí que a partir de diumenge, doncs novament continuarem amb el pas d'aquests núvols alts, però amb un ambient molt més assolellat, temperatures que tindrien tendència a pujar, per tant podríem arribar als 24-25 graus, si les boires marítimes ens ho permeten, perquè esperant també algunes boires, alguns punts de l'interior i també els sectors marítims entre els canals de les illes, per tant, si acaben d'entrar, doncs no pujaran els termòmetres, quedaran més frenades, però si no, les temperatures podrien elevar-se bastant. Cel marcat, ja dèiem, per aquests parts de núvols alts, però en general molt assolellat arreu de l'arxipèlag, també el sector de les Pitiuses, el vent que seguirà bufant de component sud-oest, per tant, les mínimes tampoc esperam que baixin gaire. I pel que fa a l'abans de la setmana, doncs bé,
començaran també aquest mes de febrer. Dilluns encara molta estabilitat, boires que normalment es podrien repetir, però pel que fa a l'estat del cel, poc ennuvolat en conjunt, en presència d'alguns intervals de núvols alts. Dimarts, una situació també molt similar. Les temperatures començarien a baixar, perquè ja dèiem, de diumenge a dilluns podríem arribar a tocar els 24-25 grans si les boires ens ho permeten. I dimecres, canvi de temps. Dimarts, hora baixa, entraria tramuntana, en qualque cop intens. Dimecres es reforçaria i sí que notaríem una baixada considerable dels termòmetres, més normal pel que fa a aquesta època de l'any. Nosaltres avui vos deixam amb unes imatges d'en Joan Bonet, del sector del Parc Natural de Llevant, que acabeu de passar un molt bon vespre. Adéu.